Hola, sóc el Jordi Vilà del restaurant Alquímia i l'Acadèmia Catalana de Gastronomia m'ha demanat que prepari per vosaltres un plat. Farem un plat així bastant català, bacallà, com o no. Aleshores tenim aquí un tomàquet de la Puglia italià, excepcional. Tenim aquí després unes piparres, també tenia sobrassada. És un plat que l'he fet així una miqueta amb el que anava tenint per casa. Època d'alls tendres, fantàstics, el gengibre, que sempre en tinc, que m'agrada molt, i això per donar-li una mica de vigorositat. Començarem, agafarem, porcionarem aquest bacallà, en aquest cas farem 3 talls, i aquest bacallà el ficarem a escaldar, que m'ajudarà aquí, en aquest cas la Martina, i l'escaldarem amb una aigua, posa-la dins, que no caigui molt, i aquest bacallà el posarem aquí en una aigua que escaldi, molt bé, que esquitxi també, anem fent ambient, posa l'altra, molt bé, i el tercer, i això ho deixem aquí amb l'aigua que ara ja l'apaguem, posem una miqueta, girarem, molt bé. I deixarem aquí que es deixi escaldat. Mentrestant, pelo uns alls tendres. Són frescos ara, en plena temporada. Molt bons. Traiem la primera capa. Amb 2 ja farem. I els tallarem una mica així esbiaixats. No molt petit, que després voldrem que es trobi. Passes l'oli, Clara? Molt bé. Posem aquí, posem una mica d'oli. No molt, tampoc, d'oli. Llavors ja tenim, ficarem que es vagi escalfant. Introduirem una mica aquest all, que ara es començarà mig sofregir, i el que farem, piquem per poder obrir bé el tomàquet, i posarem després ara el tomàquet aquí a sofregir juntament amb l'all tendre. Llavors ja està sofregint una mica, traiem les llavors del bitxo. Jo el que faré és deixar un tros així, no pica molt aquest bitxo, aleshores el que faré és deixar un tros gros per poder-lo retirar després. Posarem aquí, que vagi sofregint, i per un altre costat pelem el gingebre. El gingebre molta gent el pela amb ganivet, mira, amb la cullera, amb una cullera petita, es pela molt bé i es treu una capa fineta de gengibre. A mi m'agrada molt, cal recordar que això ja s'utilitzava fa 400 anys a la cuina catalana, un ingredient molt utilitzat. Llavors també el tallaré una mica gros, aquí ja anem baixant una mica el foc. Pots remenar una mica, Clara? Una cullera. Llavors tallarem. Ara està molt relacionat amb la cuina asiàtica, el gingebre, però realment a la cuina catalana, com deia, s'ha utilitzat sempre des de quan encara era blanca, que no havia arribat ni el pebrot, ni havia arribat el tomàquet. A la cuina de Sant Sobí trobareu receptes amb gingebre, de l'edat mitja. Posarem així, que es trobi també. Si no us agrada, en poseu menys, a part que és molt saludable. Ja l'incorporem. Molt bé, remena. El gengibre, senzillament que doni 2 voltes, i ja pots posar el tomàquet. I quants en fico? Ves posant, ves. Posarem ja una mica de sal, també, per anar fixant el sabor. Posa. Ves posant.
és posant que d'aquí en traurem la salseta, que si no després no us mengeu el bacallà. A tu t'encanta, no, el bacallà? Sí? Vinga. Ai! Aquest no el posem. Bueno, de fet sí que el posem, no? Vinga, estava net. Tenim aquí el bacallà. Val? El retrinxes una mica, l'aixafes amb la cullera. Et toca a tu? Val, molt bé. Ves traient ja, anem traient, fica't aquest plat aquí, i anem traient aquest bacallà, que no se'ns quedi massa cuit. Val? El que hem fet aquí ara amb aquest bacallà, amb aquesta escaldada, el podríem fer fregit. Val? El que farem aquí, en aquest cas, és perquè no estigui tan carregós, ara aquí, en confinament, tan fregit, l'hem escaldat, sí, senzillament, i llavors doncs, el deixem una mica més sec de la pròpia aigua, perquè no ens deixin l'aigua aquí amb el tomàquet, sí? Llavors, en comptes de fregir-lo, aquest punt de greix, el que farem és substituir-lo per aquí una mica de sobrassada de Cal Rovira. Jo crec que no cal presentació. Sí que haig de dir que és un gran amic de la infància. I aleshores el que fem és sofregir una mica la sobrassada, perquè després la posarem una mica a trossos, sí? amb aquest tomàquet i amb aquest bacallà. Veu? Baixem aquí el foc. Fregirem. I ara aquest bacallà, ja el tenim per aquí, l'introduirem, baixem aquest foc. Aquest tomàquet no necessita molt de... És a dir, és un tomàquet, al ser de molt bona qualitat, no requereix que estigui molt sofregit. El posarem una miqueta aquí. El deixarem coure tot just. Separem una mica la sobrassada. I ara el que farem és posar una mica més de sobrassada per fora. Després això, quan ens ho mengem, com que tenim aquí el gengibre, com que tenim aquí la sobrassada, tenim tot això, doncs ho acompanyarem, com ho hem dit abans, amb la piparra a l'hora d'acabar de menjar. Res, 3 minutets aquí, que s'integri una miqueta, baixarem una mica més el foc, vol molta suavitat. Recordeu que aquest bacallà el tenim cuitet. El fem aquí per amorosir. I ja ho tindrem, pràcticament. Sí, som-hi, no? Doncs ja ho tenim aquí. Agafem aquest bacallà, agafaré el tall més gran, que serà per mi, que sóc el més gran. El tall més gran. I acabem, doncs posem una miqueta, doncs això, aquest punt. Un plat amb contrastos del gengibre, de l'all tendre, i per rematar-ho, doncs, li posarem una piparra. Passes l'oli també un altre cop. I un rajonet d'oli, que hem anat curts d'oli, perquè estem en confinament, a l'oli al justet. I ja el tenim. Vale, ja està, I ja està, i aquí tenim aquest plat de bacallà amb tomàquet, sobrassada, que hem fet entre els tres, no? Sí.